Bon dia, estic anant cap al Taj Mahal, un tuk-tuk, així vaig jo de conductor, bueno, el conductor va lo mestre, jo crec que arribarem, no patiu, així vaig jo més estretet que no s'ho pugueu ni imaginar. Bon dia, estic així a l'entrada del Taj Mahal, està així un home explicant-me això per què servia i la veritat és que en l'entrada n'hi ha 4 entrades, està rodejat d'uns jardins enormes i tot el que es veu al voltant era que abans de fa molt de temps això eren com les habitacions de les persones que es quedaven a dormir així. Certament és un edifici molt impressionant i anem a veure què n'hi ha per dins després d'esta primera porta. Hola, bon dia. Estic així davant del Taj Mahal. La veritat és que m'acompanya el guia. És un home que està explicant-me en anglès tot i és una meravella. És a dir, com està construït, les pedres, el sentit de cada una de les cúpules, la simetria, les torres que estan en aquesta posició, no estan verticals, estan així inclinades. És a dir, dona una sensació d'il·lusió òptica al voltant, tot rodejat de jardins, ple de gent. Allà m'ha sentat en un banquet, que és on estava la princesa esperant, i aquest monument certament es va construir per amor del rei a la seva dona, que es va morir, que tots els rubis i tot el que n'hi havia dins havia sigut robat pels anglesos. Anem a entrar dins a veure què hi ha. Bé, estem ja a l'eixida del Taj Mahal. Només queda dir-li adeu. Adeu, Taj Mahal. Ja me'n vaig. La veritat és que ha sigut espectacular la visita. Tornaré pronte, vos ho assegure, perquè una cosa com aquestes val la pena tirar-se molt de rato. Moltes impressions, sobretot il·lusions òptiques. Adeu! Hola, així estic en el Taj Mahal. Això és una columna i està llisa, és a dir, no n'hi ha rigorositat. Però a mesura que ens acostem cap arrere, anem veient, ja, si mireu ahir i ja mirem cap amunt, és a dir, l'estructura sembla que tinga relleu, que n'hi hagi puntes, que siguin 4 puntes. És un dels efectes visuals, dels efectes òptics, és a dir, les il·lusions òptiques d'aquest palau. La seva construcció, la seva estructura, la forma... Bueno, curiós. Anem mirant. La veritat no sé si es veu la velocitat que portem, però este home va aixina com que... Hola, estic a l'altre costat del Taj Mahal. Està aixina més gran per a que es veja d'això. Allò és el Taj Mahal i a un costat simètricament estava una residència del pare i a l'altre costat l'altra residència. Té una curiositat este Taj Mahal respecte a totes les ciutats. És a dir, en totes les ciutats, com també passa a Europa, n'hi ha 3 poders. El poder, en este cas, diguem-ne, econòmic, que està representat per el City Palace, que són els grans palaus. Després, per altra banda, està el poder religiós, que està representat en les mesquites o així en els temples, i ja per últim el poder militar, representat en forts, que són els castells. El monument és un monument fet per amor. En pocs llocs puguem trobar edificis d'aquest tipus. Jo estic content d'estar així en Agra perquè, ostres, a més del poder polític, econòmic, religiós, militar, vegem un monument a l'amor. Possiblement l'amor també siga una il·lusió òptica, no? Bé, vaig per allà. Així, pegats al costat de la ciutat, es poden sentir els sorolls dels pardalets. Wow, un moment. Bé, estem així, la veritat és que la pobrera
va, que abunda una montonada. Allò d'allà al fondo és el fort, el que considerem el castell. I a aquella banda està la gent, pues, a lo millor més rica, encara que sí parlar de rics i pobres pues, és un poc complicat, però vegeu, així n'hi ha tot tipus de gent. Això és on viu la major part de gent, dormen ahir damunt les teles ixes. Ja veieu, estan llevant roba i la quantitat d'aigua és gran, però ja vegeu que arrastra pues, no sols brossos, sinó arrastra de tot. Una situació pues, साथी नहीं होठों पे तेरे कभी प्यार साथी नहीं ऐसा लगे कैसे कि तू Agra City. Yeah, Agra City, the center of Agra. Kinari Bazaar. A lot of cars. कोई पिए जाए शाम मस्तानी मदहोश किए जा मुझे डोर कोई खींचे तेरी ओर लिए जा यार बीच में रोक Acabé d'entrar a este temple budista. La veritat és que anava en pantaló curt, no volien deixar-me entrar, més encara m'ha de llevar les sandàlies i m'han posat això al cap. No és que jo tinga molta afició a aquestes coses, però bueno, pareix que vaig un poc disfressat. A la part de dins simplement pareix com si fos el sagrari de la religió catòlica. Allí tot de color d'or, tot de colorets, de rojos, or, plata, alguns ciriancers, moltes flors per al voltant. Toques les flors, les tires a Buda, o a Buda no, a Brahma, i tornes així. La veritat és que estava pensant que fins a quin punt la religió marca l'estil econòmic i l'estil de societat. Em plantejo, és la pobrea que hi ha en este territori la conseqüència d'aquest tipus de religió? Bé, una qüestió que deixa oberta fins a quin punt la religió condiciona la vida social i la vida econòmica de les persones. Que vaig a bé, respectem-nos tots, que és la idea fonamental, i vaig a veure si em lleva això del cap, que tinc molta calor. Bye! Hola, ara estic en un altre temple, jo crec que és una mesquita,
La veritat és que molt curiosa i altra volta m'han fet descalçar i com anava en pantaló curt m'han arreat esta falda, però com que té de merda que no s'ho podeu ni imaginar. És dir, tinc un asco i lògicament així tot ple de cagueres de pardalet i així estan els tios estos. Això és l'estació d'Agra. Hola, Caracola. L'estació d'Agra i així està tot el món tirat. La veritat és que és per pegar una volteta i que aneu mirant la gent tira per tots els puestos, els xiquets plorant, toma ja. I ha entrat així a veure què preguntar pels tiquets, però que la veritat que no veig res. I al final em diuen que allà al final n'hi ha la informació. I bueno, me'n vaig allà a la informació i la informació és a mà, però és tot en hindi. Conseqüència, que no sé ni quin tren és, ni si arriba pronte o arriba tard. No sé si vegeu alguna cosa, però com que uno ja està un poc cansat i que no sap quin tren, perquè diuen, va anar així, però no sé si és per anar o per a tornar. Conclusió, així s'acaba la pel·lícula i si arriba bé, i si no arriba, també. Bueno, al final he aconseguit pujar al tren. Estic així, això són lliteres i la veritat és que s'està bé. Té aire condicionat, és llarg, el donen llençols, pa damunt, pa baix, una banda, coixí. Lo mal és que l'aire condicionat pega aixina de colp i fora estàvem a 35 graus, baixes així a 15, tot suat. I això, l'hotel, el d'això està bé, lleu està tot així. Y bueno, reto conseguido. Bye bye.